Aquest diumenge, el Parc d'Atraccions del Tibidabo s'ha convertit en tota una celebració de l'inici del curs escolar. És la festa de la Dorlis, una nena de Madagascar que vol anar a l'escola sense tenir-ho fàcil. L'objectiu d'UNICEF, els promotors de l'acte, és el de sensibilitzar infants i famílies de la importància de l'educació per sortir de la pobresa. I la Dorlis és un personatge, és una nena real de 12 anys que viu a Madagascar i que no pot anar a l'escola i que la té a 10 quilòmetres i que és una nena que hi voldria anar, que no hi pot anar. I tot això ens basem doncs, en un conte, que no és un conte, que és una realitat. I així els nens ho entenen millor. Jo tinc sort. Els meus pares volen que continuï estudiant. M'agrada anar a l'escola i vull continuar anant-hi, però si hi hagués una escola al meu poble seria molt més fàcil. La festa de la Dorlis s'emmarca en el conveni de col·laboració entre el Parc d'Atraccions del Tibidabo i UNICEF a favor de la protecció i el desenvolupament de la infància a tot el món. El programa d'activitat solidària del parc és molt ampli, però avui tocava fer aquest perquè els nens tornen a escola i després efectivament tornarem a fer el Nadal la Cançó de Pau i continuarem insistint en sensibilitzar els nens de que en aquest espai de diversió també poden aprendre altres coses. El Tibidabo lliura a UNICEF el 0,4% dels ingressos per entrades i abonaments al parc i du a terme una campanya de captació de fons entre els seus visitants.